un tortosí que ha arribat a portar el nom de Tortosa als màxims nivells de representació institucional internacional, és un privilegi i és un honor poder comptar amb ell de manera regular a la nostra ciutat. I és un privilegi i és un honor també per a la ciutat de Tortosa poder comptar amb els premis Federico Mayor Zaragoza impulsats per l'Associació d'Amics i Amigues de l'UNESCO, com és també un privilegi també tenir una associació a la nostra ciutat vinculada en aquest organisme internacional. Per tant, felicitar a l'associació no només per aquest premi, sinó per totes les activitats que va realitzant al llarg de l'any, altament profitoses, i com és lògic, també aquests premis són una mostra d'èxit, com ho demostra aquesta sala en aquests segons premis, i per tant també felicitar a tots els participants, felicitar a tots els guanyadors, agrair-los també els quilòmetres que han fet per ser presents a la nostra ciutat i en definitiva enhorabona. I per últim hem comentat el sentit i el motiu d'aquests premis com de la tasca de la que avui estem fent i estem parlant sobre l'acte, que és la integració, és la convivència de diferents cultures en un país, en un territori, en una ciutat. A mi em correspon parlar de Tortosa. A Tortosa tenim molts de reptes per davant. Tenim reptes de caràcter econòmic, de caràcter de promoció econòmica, de promoció turística. Tenim reptes urbanístics, de refer el nucli antic, d'endreçar la ciutat. Tenim reptes mediambientals, tenim molts de reptes. Però en tenim un que és molt important i és dels més importants que tenim en els pròxims anys. Hem tingut una major presència, un increment de població en els últims 7-8 anys, 6-7-8 mil persones que han vingut de fora i que ara ja són nous tortosins. És un repte molt important i ens correspon afrontar-lo, no només a l'Ajuntament de Tortosa, correspon també als serveis d'ensenyament, com estan fent les aules d'acollida, correspon a tota la societat civil encara aquest repte, perquè molts som, i estic segur que tots els que estem aquí som del parer que això és una oportunitat. La diversitat cultural enriqueix la nostra societat i Tortosa és un lloc de sempre, un lloc de fusió de cultures, això ho sabem. Molts dels cognoms de tortosins que estem acostumadíssims, com els Panicello, que provenen d'Itàlia, com els Chavarria, que provenen del País Basc, com els Grinyó, que provenen de França, que no m'ho sembla, m'ho semblen uns cognoms tortosiníssims, d'aquí a molts anys els cognoms que ara de les persones que han vingut també ens ho han de semblar i ens ho semblaran. I per tant tenim aquest repte de fusió i d'enriquiment i això farà que Tortosa sigui una ciutat més oberta, més plural i això és repte de tots. Per tant, només això, quedar-nos amb aquesta idea i agrair una vegada més a Federico Mayor Zaragoza per estar avui aquí. Gràcies. Intervindrà l'excel·lentíssim senyor Federico Mayor Zaragoza, president de la Fundació Cultura de Paz, exdirector general de la UNESCO i copresident del grup d'alt nivell per a l'Aliança de Civilitzacions, entre altres càrrecs internacionals. Associació d'amigues i amics, també d'amics, de la UNESCO a Tortosa se va consolidant i va tenint aquestes activitats que no només se mouen en el camp conceptual, sinó, això ho vull destacar des del primer moment, és molt important que siguin el resultat d'experiències, de pràctiques, de posar a poc aquests punts de referència en el nostre camí, el camí de les nostres joventuts, perquè vagin canviant aquestes actituds, aquestes maneres de pensar, aquestes tendències que durant segles era lògic. Teníem un territori molt limitat, teníem
també uns límits molt ben establerts per a la nostra visió del món. I a poc a poc tot això s'ha anat obrint. I hem anat tingut no només la visió del conjunt del món, sinó la representació de tantes cultures d'aquest món a casa nostra. Per tant, enhorabona per l'acció que feu, enhorabona també i agraïment a tots els membres del jurat, a l'Ajuntament de Tortosa, perquè des del primer moment se va posar ja al costat. Aquí tenim els dos exalcaldes, o dos dels exalcaldes de Tortosa, en el nostre agraïment per la manera en la que des de tots els angles han apoyat en aquesta associació d'amigues i d'amics. Avui també tenim aquí a la persona que representa la directora dels serveis territorials de la Generalitat, del Departament d'Educació. Tenim el director, igual que l'any passat ja el vam escoltar en la seva saviesa, el director de la Universitat Rovira i Virgili, del camp de les Terres de l'Ebre, el representant del senyor alcalde i també Juan Manuel Gatón, que el que vull agrair d'una manera molt particular el seu patrocini d'aquest premi, perquè és, com li deia, és molt important que a poc a poc anéssim donant-nos compte de que finalment l'educació consisteix en dirigir la nostra vida. Però no em canso de dir-ho, que ho vaig l'any passat, ho tornaré ara. És fonamental que ens donéssim compte que tot el que més són eines, tot el que més són fonts d'informació, però que el que interessa és que cada un de nosaltres, siguéssim nosaltres mateixos. I per tant, poguéssim dirigir, i aquesta és la definició, a la meva obra, la més perfecta que s'ha fet fins ara del procés educatiu, és dirigir la pròpia vida. És de Francisco Giner de los Ríos, dels anys 20 del segle passat, i a la meva obra segueix sent el punt de referència per a tots nosaltres. Com sabeu, el títol d'aquesta xerrada és Immigració i les relacions entre persones de diferents cultures. I vull començar amb una pregunta. Algú dels presents ha elegit néixer en un lloc determinat, tindre un sexe determinat, un color de pell determinat, pertenèixer a una ideologia determinada, a una creència determinada? Algú es pot vanagloriar de dir, ah, jo sóc d'aquí o sóc d'allà i sóc blanc o sóc negre i sóc d'esta manera de pensar o d'estatra? No. Ningú podem vanagloriar d'algú que no és el mèrit nostre. La vida és un misteri, pot ser un milagre, però el que és cert és que tenim que fer fred al fet ineluctable de la nostra existència, que la mà no tenim absolutament cap mena. Se'm ha donat ser d'un lloc o d'un altre, d'una manera o d'una altra, d'un sexe o d'una altra. I on està el mèrit? El mèrit no està a on i com neixem, sinó el mèrit està en el que fem, en com ens comportem. I per això és fonamental l'educació, perquè l'educació és la que ajuda a cada ser humà únic. Per això